Senyores i senyors, castellarenques i castellarencs, des dels estudis de Ràdio Castellà es posa en marxa La Redacció. Un programa amb muntatge musical de Carlos Lecegui. ¿Cuánto vale un café en la calle? ¿Sabe usted contestarme? Sí. 80 céntimos aproximadamente. I coordinació de Carles Díaz. No, eso era en los tiempos casi del abuelo Pachi. Hoy no. Depende. Depende. Li diu, era el Zapatero, era l'any 2010. Aquest fragment que heu escoltat era l'any 2010. Bueno, que fa rato, dic, i estava parlant de 80 cèntims, ara tu vas i... Què costa un cafè, tu, Carlos? Si vas a fer un cafè, ara què et costa? Jo el que sempre faig l'oferta. No, l'oferta de l'entrepà, no? Però si fas... Llavors no sé què val exactament. Deixa'm anem a la redacció, va, anem a la redacció. Tinc dubtes, tinc qüestions aquí. Avui amb l'Albert Sant Andrés, que ens acompanya per fer-nos d'ulls del que hi ha a l'actual. Hola, Albert, què tal? Hola, bon dia. Com us dieu vosaltres, per cert? Et faré dues preguntes. Què, com? Que com us dieu, ara que parlàveu de noms? Jo t'anava a preguntar, els teus fills, perdona, no sé si vols compartir aquesta... Sí, cap problema. Aquesta, quins noms tenen? El nen es diu Bruno i la nena Alma. Mira, per què aquests noms? Dic curiositat. No hem parlat mai. Bruno va ser, perquè mira, precisament parlaves de noms aragonesos, li anaven a posar un, perquè jo tinc ascendència aragonesa, que era l'Orient, que és Llorenç. Uau, l'Orient, sona elfo, És un nom que ara s'està posant molt, perquè Lorenzo com que no d'allò. Però clar, què passa? Que tinc diversos amics que li van posar aquell nom. No et deixa parlar, Carlos, no et deixa parlar. L'Orient és on viuen els elfos, al Senyor de los Anillos, viuen a l'Orient. O venen de l'Orient, és la... I de l'Orient és el cotxe de Regreso al Futuro, també, no? Seria? DeLorean. DeLorean. Més o menys. Sí, nosaltres vam mirar diversos noms. L'altre era Artal, fins que va ser que vam veure que hi havia una empresa d'embotits que es deia així, i vam dir, hòstia... Argal, es diu. Artal. També Artal? Sí, Artal també hi ha una altra... Espera, que... Perdó, era Lothlorien. Lo del Senyor dels Anells. Però, bueno, més o menys. Tot això per... Bueno, al final va quedar Bruno perquè pensaven que no hi havia cap i ara resulta que és un dels noms més posats a Catalunya. Perdona, Bruno està posadíssim. Sí, però jo no coneixia cap abans d'això. Això ha sigut Disney, Sí. Per la cançó de Bruno, no sé habla de Bruno. Sí, exacte, sí. No. Sí, és que a partir d'aquí s'ha fet molt famós aquest nom. Sí, però és maco, Bruno, tot i que sigui el més posat. Quina pel·lícula estem parlant? M'he perdut ara. Encanto. És la Encanto, sí. Encanto. Una cançó, no sé, habla de Bruno, no. I la nena, llavors? La nena és Alma, la nena ja és més maco el nom. Sí. Perquè és Al. Perdona, tens privilegi, o sigui, tens preferències d'un nom que de l'altre? No. Home. No, perquè vull dir... T'he de fer la pregunta, a qui estimes més el teu fill o la teva filla? Els dos igual, això sempre. Sempre. Llavors, què? Alma és d'Albert i Ma de Marta, que és el nom de la meva dona. I era ideal, Alma. Sí, era... Té un punt friqui, deixa'm que... Bueno, sí, ja sé que no es demanen l'opinió, però... Era clavar-lo, D'alguna manera mola, no? I la nena... Perquè Mavert sonava raro, no? Sí, Mavert sí, una mica estrany, sí. Sí, una mica complicat, així. Arta. Puc preguntar també, podem compartir noms de... No sé si el Jordi també vol compartir. Per això estem fent aquí un petit estudi o és una cosa massa íntima. Saber el nom de les seves filles. Jo ho sé, però que ho digui ell de viva veu, diguem-ne. Ja sé que el molestarem. Ara li passo el micro. Ara el molestarem una miqueta, Jordi. Hola. Bon Nadal, escolta'm, és que no hem dit res. Bon Nadal. Bon Nadal, bones festes. Sí. L'informatiu avui a la 1:30, sí? Arribarem? Intentarem arribar, sí. Perquè avui està la cosa col·lapsada, col·lapsada. Llavors, noms de les teves filles, Jordi. Júlia i Núria. Bé, no? Sí, però a vegades hi ha... Per què? Hi ha confusió. Quan dius una Júlia, li vols dir Núria, m'entens? Perquè semblen molt semblants. U-I-A. U-I-A. Clar. No hi ha caigut. Sí. La història dels noms és que vam posar Júlia, perquè ens agradava Júlia, i també és un nom llavors que era molt de moda, encara continua sent bastant de moda. Encara ho és. No tant, per això, però vaja, sí. I Núria, perquè teníem una parenta que es deia Núria, i mira, ens va fer gràcia dedicar-li el nom, i ja està. Molt macos. Sí. Bueno, també els dels teus, Albert? Vull dir... Sí, també. I de fet el teu també és molt maco, el teu nom, Albert. Clar, ja ho sé per què.
Que el teu fill se'n diu. El meu fill es diu Albert, que té un nom... Tu per què et van posar Carles? A mi m'anaven a posar Sergi, fixa't. Ah, sí? Sergi Carles. Bueno, Sergio, sí. Sergio, però no sé per què, un canvi. Per què estem I parlant? tu per què et dius? Tu et deies Guillermo, potser, Carlos? No, jo Carles, per la tieta de la meva mare, que es deia Carlota. Ah. Que es veu que era molt bona persona. Però els teus 3 noms quins són? Carlos Antonio David. Guillermo, no hi ha Guillermo arreu. Guillermo sóc jo, crec. Tu ets Carles Guillermo. Jo, clar, com que abans ens posaven 3 noms, no? Sí, abans ens posaven 3 noms. Jo no ho sé, jo no tinc ni idea, no l'he vist mai. Home, Alberto San Andrés. Jo no tinc... De fet, a la partida de naixement només posa un. No sé, això on s'ha de mirar. Però tu estàs batejat, Albert? Eres cristiano? Exacte. Sí, estic batejat, però... Segur que tens un altre nom. T'han posat 3? No l'he mirat mai, això, veus? Pregunta-li als teus pares. No m'han dit mai, això. O sigui, així com... Mira, jo fa relativament molt poc, un mes, ens vam enterar del nom de la meva mare. O sigui, del nom sencer de la meva mare. Perquè ella es diu Adoración, va ser una dedicatòria per un tema familiar a una monja, però és que resulta que oficialment és Maria de la Adoración. O sigui, imagina't el riure a la taula a casa. O sigui, va riure per Maria, no per Adoració, Hòstia, no, pel nom complet, Maria de l'Adoració. Adoració ja porta bromes sempre, doncs imagina't Maria de l'Adoració. I com li diuen a la teva mare, com li diuen per escurçar? Adoració, sempre. No li diuen Ado? Mai. Dora. No? Dora. Jo sempre li feia la conya de Dori o Dorothy, algun rotllo així, però no va quallar. Parlant de noms, jo soc una persona que va anar un dia a renovar-se el DNI fa molts anys i es va canviar el nom. Vostè com es diu? Va dir tal. I li van dir, ok. I va canviar-se el DNI i li va canviar el nom. I ara tot arreu hi ha o sigui, aquella persona que té el DNI no ha nascut mai, en realitat. Hòstia. Històries. Que complicat i que meravellós, tot plegat. Va, escolta'm, sí, entrem amb el tema de la informació. Sí, perquè hem connectat amb l'Albert per veure que ell havia d'actualitat. Jo he venido a hablar de mi libro, com deia aquell. Vinga, va, desplega el llibre, va. Doncs, bueno, a la portada de l'actual d'aquesta setmana tenim una gran foto del Quim Pasqual de l'església de les corals Sant Esteve i Xiribec, a l'església de Sant Esteve, precisament. El concert de Nadal que estava a tope. És una prèvia del Nadal ja total. Sí. O sigui, tenim això, també tenim l'aprovació de la rehabilitació de l'Emili Carles, que tindrà 1,8 milions d'euros, aquesta rehabilitació. Es va aprovar en el ple de dimarts, no? Sí, correcte, sí. També tenim un suplement en aquesta edició de l'actual, i parlem, es parla del balanç que van fer els portaveus municipals d'aquest any, es parla més d'aquesta també rehabilitació, es parla del què, també, molta prèvia nadalenca, evidentment, ja entrem de ple aquesta pròxima setmana en el Nadal. Tindrem només 2 dies hàbils, com aquell que diu. És a dir, el dilluns i el... No, home, el dimecres també, el dia 23, no? No, perdona, dilluns és 22... és veritat, sí. Clar, el dimecres és 23 i pràcticament... 24 és dia tonto, no? És allò de... és el dia és el dia que has de mirar al supermercat aviam quina hora tanca, no? Exacte, perquè sempre vas de cul per comprar les coses, per preparar el sopar de nit de Nadal, llavors has d'anar mirant a quina hora tanca, i justament arribes a l'últim moment per tocar els nassos, bàsicament. Per tocar els nassos, exacte. Anava a fer servir una altra paraula, però per tocar els nassos de la gent que hi treballa, que també tenen família i tenen tot el dret del món. S'hauria de tancar tot al migdia. Tot al migdia. I ja està, és solucionat. Ja està. I tothom amb les seves famílies i tothom tranquil i feliç. Exacte. Bueno, també tenim un article dels 10 anys que s'han complert del crim de l'aerosol. Sí, que va ser la primera pena... No, com era pena... Com es diu, això? La primera pena de presó permanent revisable de Catalunya. Exacte, sí, va ser aquí. Van tenir l'orgull, diguem-ne, de que fos una persona que va... Bueno, l'orgull... Era molt entre cometes, per això dic que malament se'ns va parlar de nosaltres per això, malament, dic. Sí, pel crim de la Sole, no? A l'Aerosol va ser, em penso... A l'Aerosol D, sí. Sí, fa 10 anys. La veritat és que no me'n recordava ja gaire, d'això. Sí. Mira que ha sortit el Crims, també, però no recordava gaire. L'Oriol sí. L'Oriol Ferran, que és qui ho ha fet. Què es fan de Crims, l'Oriol? Suposo que sí. Ha sortit el Crims de la ràdio, no el de televisió. Sí, a la ràdio, correcte, sí. Que jo, per mi, és el bo,
Vale. Sí, jo és el que... No, estem a la ràdio, hem de parlar bé de la ràdio. Què més? També Vinga, parlem dels polígons locals, de l'ocupació dels polígons locals, aquestes 3.800 persones als polígons de Castellà. Parlem també d'esports, evidentment. Que això... Hi ha alguna cosa aquest cap de setmana, per cert, d'esports? Sí, no, els sèniors no aturen la jornada, de fet. Així com d'altres anys, Sí. l'any passat recordo que la meitat de mes es va acabar la jornada, perquè tal com queia el cap de setmana no es feia gaire viable. Però aquest any sí, aquest any almenys tots els sèniors sí. Sí que hi ha categories inferiors que ja no competeixen, però els sèniors juguen tots. Demà tenim, de fet, un molt bon partit del futbol sala castellà, el dia de la presentació també dels equips. Aquí Casa, que juga contra el penúltim classificat, o sigui... Que guanyaran, possiblement. Esperem que sí, home, jo crec que sí. El Blume ho fa això, la presentació El Blume, també, sí. llavors, sí. A les 6 de la tarda de demà dissabte, sí. Molt bé. I, bueno, tenim també futbol, que juguen a Cardona aquest diumenge. Hockey també, que hockey juguen contra el CUE, a Sant Celoni, demà dissabte. Però què passa, que tots els equips Bàsquet, tot. castellanencs han triat els CUEs per jugar contra ells per fer un bon comiat de l'any, no? Sí, Diguem, sembla que sí. victòria. Sí, sembla que... Bueno, ha coincidit. Ha coincidit, sí. Molt bé, doncs... I tot això surt a la portada? No, home, dins. Vale, estava flipant, dic, collons, sí que va tapar de la portada d'avui. Sembla un cartell de los coros rocieros castellarencs, de los aires rocieros, perdona. En un dinar 4. Sí. Home, podem esmentar la publicitat de la portada, No, però... no caldria tampoc. Escolta, Però sempre és la mateixa. La contra, que és el que sabem que tothom, quan agafa el diari, el gira de seguida per mirar aviam qui és el protagonista de la setmana. Qui són? Rat i Núria Anglès, aquesta setmana, passabristes i germanes, que van rebre una medalla pels 25 anys que fan pessebres del grup pessebrista. Tenint en compte que una d'elles té 31 anys, pues, si fem tirem de càlculs, o sigui, sí, 31 menys 25, pues, va començar a llegir i a fer pessebres, diguem-ne, no? D'alguna manera. Sí. Una tradició vital. Sí. Molt bé, doncs, Albert, gràcies. A vosaltres. Ho deixem aquí, que tinguis molt bones festes. Igualment. I a gaudir-ho amb el Bruno, l'Alma i la Marta. Exacte. Gràcies. Gràcies, fins ara. Bon dia. Va, i a tots vosaltres us diem que ara fem una petita, minúscula pausa i de seguida convidarem aquí. Us he d'avisar perquè aquesta entrevista que us oferirem ara està enregistrada. I llavors, al llarg de l'entrevista, el Dani, que parlem sobre els pastorrats, ens va dir que s'obririen a la venda noves entrades per a aquest espectacle si s'acabaven de tancar unes altres, etc. Total, que si entreu a l'Instagram de l'Esbart Teatral de Castellà, allà podreu trobar el link per accedir a la compra d'entrades, perquè penso que també el dia 28 a les 6 de la tarda s'ha obert una altra tongada. Per tant, sí, o sigui, que la cosa està... O sigui, on fire, no sé si estan 4 dies, ho han venut tot, però encara queden algunes entrades, crec, a hores d'ara, crec. Això ho podeu controlar, ho podeu entrar a mirar-ho allà. Són el Coldplay de Castellà. Sí. La Rosalia de Castellà. No sé. Què més? Els Oques Grasses de Castellà. Vinga, va, ara tornem. No m'havies dit què buscaries? Quina música m'havies dit, Carlos, que anaves a buscar? Volia començar... Els canvis de guió? Sí, el canvi de guió a últim moment. Volia començar amb una sardana. Sí? Ai, una sardana. Amb una sardana? Amb una Nadala, sí, una Nadala. És que tenen tenen totes. Sardana, Nadala... Però ja està, m'he vingut arriba amb aquesta cosa tan... Innovar, no? Sí. Al final, avui parlarem una mica d'això, també, no? És que a més les Nadales tenen aquesta cosa que són lentes, no? Sí. Bueno, depèn. Depèn de la Nadala. Però està molt bé aquesta música. Està molt bé. Us ha agradat, Tot plegat per il·lustrar aquesta entrevista, la que farem tot seguit sobre una novetat de l'Esbart Teatral de Castellà que presenta aquest any Pastorrats, una interpretació, diguem-ne, de... No, és que no sé com definir-ho, Hem tingut un debat realment a la redacció, sobre... No, Carlos, que teníem sí. El dubte...
No tenim ni idea, pastorets. No tenim ni idea. Llavors, no sabien si venia de Folk i Torres, si era l'altra versió, si no sé què, és a dir, si tenia alguna base de la qual arrencàveu o... No, la veritat és que no. És que no és ni una cosa ni l'altra, no? És una hipòtesi del que va passar l'any 13 després de Crist, o sigui, després del naixement. Després dels pastorets que coneix tothom, no? Diguéssim. Exacte, és com 13 anys després, dia del pare, què podria haver passat? No? Llavors el que veurem, el que veurà el públic és això. El públic ho veurà del dia 25 al dia 28 a les 10 a la sala de petit format de l'Ateneu, aquesta obra dirigida i escrita, Pastorats, sí, per tu, per mi, sí. interpretada, entre d'altres, tu fas de Maria, no, Sara? Sí, jo sóc la Verge Maria. La Sara és la Verge Maria. Hi ha el Joan Romeu també, si no m'equivoco, hi ha l'Abril Soldevila, hi ha el Pau Gómez, potser... Espera, i la Nora Cullerés. I la Nora Cullerés i la Maria Hernández. I l'Àlex Torrano. I l'Àlex Torrano. Goita, què se n'ha fet, l'Àlex Torrano? Doncs allà el tenim, haureu de venir, clar. Les entrades, per cert, que ja es poden comprar, heu mirat? Bueno, de fet, les entrades estan exhaurides ja, s'han acabat, però avui, a partir de les 12, obrim un altre passe el dia 27 a les 8 de la tarda. Què dius? Molt bé. Perquè tots els passes a les 10 de la nit s'han esgotat. Primícia. Que bé, no? Està molt bé. Molta il·lusió. Està molt bé perquè hem fet molt poca promoció, de moment ha sigut... Ho comencem a moure tot just ara, però sí, hem creat força expectativa i... I això per què creieu que és, també? Perquè el fet de proposar una cosa diferent, basada en algú que coneix tothom, diguem-ne, però fer-ho diferent, crida més l'atenció i hi ha la necessitat de la gent de veure aquest tipus d'espectacles, o com ho veieu, això? Sí, pot ser. O sigui, jo penso que els pastorets tenen la gràcia, no?, anem a veure pastorets, al final és com una cosa... ja saps què faràs, no?, al Nadal. Doncs una cosa és anar a veure pastorets, i després nosaltres proposem una altra cosa que podria ser podria ser per Nadal, podria no ser per Nadal, no? Però també té gràcia que sigui aquí. Llavors, al final, penso que només la gent llegint la mini explicació que vam com enviar, no? De dir, d'això va d'allò, és que ja rius, o sigui, ja et pixes de riure. Llavors jo crec que tens ganes de dir, però què és aquesta bestiesa? No? I nosaltres advertim constantment de que no són uns pastorets, però jo estic segur que molta gent vindrà esperant veure algú molt semblant a uns pastorets, no? I no té per què. De fet, hi ha algun personatge que sigui el pastoret? Hi ha algun pastor, pastora... No, de fet no. No hi ha cap pastor. No, realment no. No hi ha cap pastor. Us he de dir, m'estava mirant i dic, mira, per parlar amb el nen, i he arribat al final d'allà que deia que per menors de 12 anys no és recomanable, llavors aquí m'ha caigut una miqueta la cosa, dir, ostres, no ja com podia encaixar-ho, però no... Bueno, no és recomanable, a veure que avui en dia, vull dir, els nens veuen de tot, vull dir que no... Sí, potser seria el menys escandalitzador. Exacte, però bueno, el llenguatge sí que és irreverent. Ho hem fet una miqueta per deferència, per cortesia, després cadascú que faci el que vulgui. Perquè precisament una de les actrius té menys de 12 anys, no? L'Abril Soldevila. I realment diu barbaritats. Sí, diu barbaritats. Sí. I diu barbaritats, ella, no? Sí. Però bueno, sí que cal advertir que, a veure, hi ha tota una comunitat que els pastorets és un fet religiós, no? No, de fet, tota la història. I cal advertir que veuran algú diferent, irreverent i ofensiu per segons quines mentalitats, menys, o creences, no? Potser. Com ha estat aquest procés de dir, escolta'm, vaig a fer el que em ve de gust o em dóna la gana al voltant d'això? És a dir, no cal respectar res... Mira, això és com... Això és la lectura aquesta que tenen també els contes infantils, de la Caputxeta Vermella, sempre pots fer broma quan fas teatre. És molt típic de les classes de teatre agafar un conte i canviar-lo, no? Que si fer-lo porno, que si fer-lo... que el Sant Josep, jo què sé, que és un atracador... Vull dir, fer versions animals més contemporànies, no? I quan l'any passat assajàvem els pastorets hi havia algun moment que se'ns acudien idees. Que estem fent pastorets, no? Clar. Però ja anaves prenent nota, veig, no? Clar. De fet, en el mòbil les notes són amb la meva família vam fer un viatge el dia 2, 3, 4 de gener, que ja havíem acabat pastorets, i vam començar a prendre notes del que podrien ser aquests pastorrats, no? Diguéssim.
Sí, És que, de fet, és una mica això. De fet, jo no ho sabia, això, Dani, no sabia aquesta història, però vull dir, és una mica això de dir, va, vinga, a veure qui li diu més grossa. Llavors és una mica un recull de a veure qui la diu més grossa, que és la gràcia, també. Una nena de 12 anys, dient les grosses. Sí, interessant. Clar, i a més també té la gràcia que després posats allà, no? Jo penso que el guió també ja és molt irreverent i ja és com passat de voltes, i a més, quan et poses allà, també al moment actuant amb el company encara han sortit coses més passades de voltes, no? I que al final és una mica la gràcia, també. Et vas animant. Exacte, vull dir que hi ha un treball de guió i després hi ha el joc que apareix quan t'atreveixes a jugar amb absurd, no? Perquè a vegades, si la cosa és molt literal, hi ha poc joc, no és això i això. Però quan és absurd, està tot permès i apareix aquest joc que també l'hem plasmat, no? També hi és, no? Però hi ha un límit o no, aquí? On poses tu el límit? Tu, com a creador també i com a director? A veure, hem posat el límit amb alguna frase que se'ns ha acudit. Se m'ha censurat una frase. Se m'ha censurat. I que aquí no la diràs, tampoc. No la diré. Anava a dir que ets lliure de dir-la, si vols. No. Potser el dia 28, potser l'última funció. Recordem que ella és la Maria, vull dir que, ojo. Sí. Pues no, però en principi no. A banda d'aquesta frase, tot hi ha llibertat absoluta. Ostres, a banda d'aquesta frase, imagina't, Déu-n'hi-do. Saps que mirant el cartell m'ha recordat els Monty Python. Ja, sí, no. No sé si té alguna intenció de fer-ho... Sí. De fet, és molt curiós perquè jo quan escrivia això no paraven de sortir-me històries de la vida de Brian, saps? Al mòbil, no? Que va una miqueta per aquí també, és una mena de... Però és que ho escrius... Perdona, aviam, t'estan espiant d'alguna manera? No ho sé. A tots, ens espien a tots. Però per què? Ho parlaves amb el petit comitè? Però és que només que posis les notes, tu no veus que ell ja veu que no pares d'escriure coses... Hombre, aquí tothom... I va per aquí, el rotllo és aquest, les barbaritats que hi ha a la vida de Brian, no? Aquestes incongruències, aquestes absurditats, pues, apareixen aquí també una miqueta. Vull dir que sí, és una mica Monty Python, també sí. Ha estat divertit el procés, no? Entenc, Sí. Això ho feu pel públic o ho feu per divertir-vos vosaltres també, que és una barreja de tot? Sí, les dues coses. Hi ha les dues coses. De fet, jo ara li deia a la Sara, sempre pots assajar més, però una setmana més d'assajos la disfrutaríem, no? És a dir, ho passaríem bé perquè anirien sortint coses també. Arriba un moment que s'ha de presentar, no? Però... Ara, és que no sé si... vaig a dir-ho jo, però ara, abans que estigués gravant la càmera, saps? Abans del directe, diguem-ne, estàveu parlant d'algun assaig, no? Entenc que... Per tant, això és molt... Esteu assajant aquests dies... Estem assajant aquests dies, i el guapo de fer coses amb l'Esbar, realment, jo crec que sí que haurien de fer-ho tots els directors, no? Poden fer el que vulguin, els directors, no? Però que hi hagi un ventall de gent amb molta experiència i amb poca experiència, jo crec que aquesta és la riquesa de l'Esbar, no, diguéssim, que es faci, no? Perquè jo recordo èpoques a l'Esbar on si tu no en sabies gaire, jo recordo... Què passava? Bueno, doncs que era difícil trobar un paper perquè només actuava la gent que era molt bona, no diguéssim, però puntualment no, però això vull dir que no passa res. Totes les entitats passen moments i èpoques, jo tinc 50 anys, estic parlant dels últims 40, saps? Vull dir que... Jo no en tinc 50. Ha passat això en algun moment, no? En els últims 40, això ha passat, i jo n'he sigut víctima, no? Hòstia, no, et donen papers, no... perquè hi havia tota una gent que actuava molt bé i alguns encara actuen molt bé i això no passa res, però està guai que hi hagi papers per gent que comença, per gent que no, i aquest muntatge jo crec que té una miqueta de tot, té gent amb experiència, té gent que ha fet poques obres, té gent que feia temps que no en feia i està molt content de tornar, té gent que... Quasi m'estàs obligant a que et pregunti noms, tot i que ja intueixo alguns. Per això tu vas deduint, clar. L'Àlex Torrano i el Joan Romeu, per exemple, ara feia temps que no feien res, estan contentíssims van rebre la trucada entusiasmats, no, per exemple. Que bé. L'Abril és alumne dels cursos, l'Abril Soldavila és alumne dels cursos de l'ETC i ha fet poca cosa a nivell de teatre, no? Vull dir que és a les seves muntatges. La Nora Cullerès és una noia que no ha fet mai res amb l'Esbar, però
que tenia ganes de fer teatre i està aquí fent això, no? Que bé. Sí. Bueno, al final també l'entitat ha de tenir un caire social, no? En el sentit de... Jo crec que sí. Ensenyar també, no? I no sé. Sí, no, i tant, i transmetre aquest amor, no? Jo penso que també tots n'hem après. Jo, per exemple, que la meva cantera o el meu aprenentatge és l'ESBAR, realment, que vaig començar a fer cursos fa molts anys. Bueno, és una mica el que deia el Dani, no? Doncs comences amb les obres infantils, després et criden, després fa molta il·lusió i vas fent, i és, o sigui, al final és jo penso que és una escola de teatre molt, molt vàlida, al final. He estat fent cerca i aquest nom ja existeix. Ah, sí? Sí. A Mollet del Vallès, mira, tampoc gaire lluny. I què és? Què fan? És una imatge i eren els pastorets. Doncs ja investigarem. Eren els pastorets. Sí, la imatge sí, però clar, si és una obra que s'estrena ara, tampoc hi ha encara imatges. Per tant, jo recordo haver buscat una miqueta, però no això. Bueno, doncs ara buscarem. A veure. Us podríem convidar. Sí. Un crossover. Sí, a veure. A Mollet del Vallès. Mira, segur que hi ha un esbart teatral... Podria ser, probablement. Un ETM. Home, jo crec que amb els pastorets jo tinc la sensació que passa com amb la sardana, no? És a dir, hi ha els puristes que volen veure Folk i Torres tal com és, no? I volen sentir la sardana, no? Tal com és, i després hi ha la gent que fa la sardanova, hi ha gent que fa els punts lliures i fa coses estranyes amb la sardana i els puristes no els agrada, no? Però amb els pastorets jo crec que també deu passar, no només aquí a Castellà, sinó tot arreu. I ara aquí amb sinceritat, com creieu que estem? Estem 50-50 castellà? O sigui, aquests dos perfils conviuen en 50-50 o què creieu? Que aquí són més d'innovar o més conservadors en aquest sentit? A veure, jo penso que aquí sí que hi ha... Clar, els pastorets del Xiribec són una institució, no?, realment. Però jo vull pensar que sí, que és com un 50-50. Jo crec que és... tant et fa... O sigui, és com la gràcia d'anar a veure els pastorets i alhora... Jo crec que hi ha moltes ganes de veure què hem fet. Jo crec que sí. No crec que ningú se'ns posi en contra. No, jo crec que no. Jo crec que no. Vaja, a veure, és Bueno, i si ho fent, Goita, també, al final... escolta'm... Mira... Juguem una miqueta amb la llibertat del teatre. Amb el teatre, en el seu naixement, jo crec que es feia per denunciar coses, per posar sobre la taula coses, per manifestar coses, no? I és una miqueta el que fem. I per provoquem, clar que provoquem. Sí. Seria fantàstic, per exemple, no? que probablement passarà, de gent que haurà vist les dues coses, no? Els pastorets i els pastorrats, i penso que és fantàstic i una cosa no exclou l'altra. No, ni molt menys. A més, jo penso que... no? Sí. Poden conviure. I tant. A més, jo he fet catequesi, he fet tot el que es pugui fer. He tingut una educació religiosa i el guió jo presumeixo de que té fonaments, vull dir que els noms que surten, que els amics de Jesús són els apòstols, i els diem un per un. Sí. Saps que apareix Moisès, que va obrir el mar 2.000 anys abans del naixement de Jesús, no? I és un repetidor, precisament perquè va passar abans, no? Diguéssim, però va a la mateixa classe que Jesús. Sí, les referències són certes. Són certes, clar, i vull dir que i a mi m'agrada dir-ho i m'agradaria que algú digués, clar, és que això és així, no? I té lògica i tot això. Però mira, ahir que vam tenir públic, que no n'havíem tingut públic com a extern, van venir uns familiars d'una actriu i es van quedar. Per exemple, hi ha una minicosa, no és un spoiler, No, però un moment de les muntanyes del Sinaí, que tu penses, bueno, a priori, doncs va riure molt, perquè jo crec que et fa... Clar, dius, clar, les muntanyes del Sinaí, o sigui, clar, està connectat, és de veritat. Ja sé que sembla un missatge d'una tassa de Mr. Wonderful, però com era allò de dir, per saltar-te les normes les has de conèixer. Bueno, aquí seria una miqueta això. Clar, jo crec que sí. Sí. Vull dir que no és anem a fer el tonto i prou, no? Vull dir que sense ser guionistes, sense ser guionistes i amb tota la modèstia, no? Però la documentació hi és i el coneixement hi és, en aquest sentit. Aquí portem ara una bona estona parlant de l'obra, però no hem dit res de l'obra. O sigui, no hem entrat a explicar una mica la història. No sé si ens podeu fer 5 cèntims sense que sigui un spoiler o què. Sí, jo penso que sí. Això és l'any 13, és a dir, Jesús té 13 anys, i és el dia del pare, és el 19 de març, llavors aquest dia conflueixen moltes coses, estan passant moltes coses en aquesta família, no? Crec que això és el que hi ha l'explicació, també, crec que no dic res, si no em feu un... No, yes. Llavors, doncs, Josep, és un dia que Josep no el porta bé, perquè ell sent que no és el pare d'aquesta criatura,
Clar. Llavors, Maria és un dia que no porta bé, perquè, a més, Josep, amb els seus drames, Maria està fins als ovaris, perquè ella, en el fons, no va consentir aquest embaràs. Sí? Clar. Sí que és canviar les coses, sí. Clar. I llavors tenim a Jesús, que sent que és una nena, atrapada en un cos de nen. Exacte. I que bàsicament conflueix... Cada personatge té el seu gir, diguem. Fins i tot l'àngel i el dimoniet, ja ho veureu, doncs també estan allà... Han passat moltes coses, com si diguéssim, en aquests 13 anys, i també es troben en un moment que l'àngel tampoc pot fer gaire d'àngel perquè ja no passa res, i el dimoniet és un dimoniet que no el deixen fer res. Clar, s'ha quedat orfe, no? Han guanyat els àngels, no? Per tant, s'ha quedat orfe en aquest món angelical, no? I és un dimoniet convertit en mascota, no? Sí. Potser ja ho heu aconseguit, però us anava a dir, escolta'm, un missatge per algú que mai ha anat a veure uns pastorets? Com jo, per exemple, el Carlos? Sense assenyalar. Mai de mai, o sigui... Mai de mai. L'altre dia justament li confessava el Dani Coma, no he vist mai uns pastorets. Llavors, un missatge, ja t'han convençut, no? Entenc, malgrat no hi ha entrades, però pots intentar-ho del... El dia 27 a les 8 de la vespre, el missatge que com perquè hi vagi jo. Però t'han convençut. Persones com jo, vols dir? Persones com tu. Sí. Hi ha dos personatges contemporanis que et poden com acostar. No, jo de Bíblia en sé, el que no en sé és de pastorets. Però vull dir que tenim una mestra també que veu el futur, que veu el futur i ens acosta una miqueta al món actual nostre i ens va fent connexions, no?, per la gent que es perdi. I després tenim a un infiltrat que aquest és fora de text, no? Anava a dir de guió, no? Però fora de la història, que ve de la UASA. Sí. Ve de la UASA. I està una mica desorientat i... Sí, es troba allà, sí. Sí. És que s'ha de venir. S'ha de venir. És que m'han vingut les imatges perdó, amb tot el respecte, de la gent de la UASA. Vale, sí, és que és això. Aquesta cara que estàs fent, doncs és això. A cada detall que doneu, més... Tens més ganes de venir, oi? Exacte. Doncs endavant, Carlos, no et tallis. Vinga, per comprar entrades, com ho han de fer? Aquests que encara puguin fer-ho, doncs el dia 27 a les 8. Sí, doncs nosaltres avui a les 12 farem públic aquest link nou. Avui, perdona, això ho estem enregistrant. Per tant, avui som... Dia 16. El dia 16. El dia 16 de desembre, que potser ja ha passat. Quan ho sentiu? Doncs ja està. Doncs fet. Coses d'agenda que a vegades passa a la ràdio. Ja està. Està en el futur. Comprar ja. Sí, aneu a Entràpolis i compreu les entrades. Entràpolis, Sí, si en queden, compreu-ne. A l'Instagram de les bars segurament hi haurà penjat el link. Vull dir que... Calla, que he vist algun comentari que deia escolta'm, nosaltres vam comprar dues i al final no podran venir i les deixem per aquí, per si. Al vostre Instagram. Sí, però això està solucionat ja. Està solucionat ja, Si no busquis entrades per aquí, que ja l'estan col·locades. Ja ràpidament. Vale. Bueno, doncs, escolteu, gràcies per venir i gràcies per la proposta, Això ens fa guanyar com a poble també, no? El fet d'oferir nosaltres i Mollet. Sí, ara investigarem sobre Mollet. Investigarem, però... Home, però sí, jo és una cosa que crec que es pot mantenir, no? Perquè és una... Més anys. No ho sé. Home, seria molt xulo. A part, és un guió que és fàcil. És mòbil. Sí, t'anava a dir, és fàcil afegir... Exacte, treure... Sí, jo crec que... Hi ha l'esquelet, no? I poden passar coses. Tant de bo sigui per molts anys. És l'inici d'un Folky Torres 2. T'imagines? Sí. Per què no? T'imagines d'aquí 100 anys fent això castellà? Altres persones? Doncs escolta, és que podria ser, perquè al final... Sí, podria ser, per què no? Sí. Esperem. No oblidem que tot això passa a l'àrea de Palestina i Israel, que això també agafa molt pes durant tot el muntatge, i ens mullem i expliquem coses. Molt bé. Sí. No, connectats amb tot. Passat, present, futur. I Sant Josep, festiu a castellà. Sí, també, justament. Sí, exacte, sí. Encara queda per això, Home, sí. Déu-n'hi-do. Però bueno, està tot connectat. Escolteu, gràcies per venir, A i ens anem veient. Molt bé, us esperem, Allí serem.
Ara potser m'esperava, sí, no sé, una mena de cluenda, no? És el darrer programa de l'any, comencen les festes de Nadal, sí, No sé una què cosa vols. més nadalenca o... Nadal, el rabadà. El rabadà és una cosa que no sé... T'agrada més això? Prefereixes una cosa així? No tens una cosa més irreverent? És que, clar, venim d'aquesta conversa amb el Dan i la Sara... No sé, ara... No, el rabadà però crec que és la Nadala més irreverent que hi ha, no? Tens a Santa Nit, los peces en el río és bastant irreverent, no? Uns peixos borratxos. No sé, bueno, el món de les Nadales és infinit. És infinit, exacte. Doncs infinita felicitat us desitgem per aquestes festes de Nadal des d'aquí, des del magazín. La redacció. Que tingueu uns dies de descans i ens tornem a escoltar en el proper any, 2026 ja. És que la cosa va així, la cosa va ràpida. Apa, una abraçada ben forta a tothom. I bon Nadal, no? Bon Nadal.